El català està amenaçat des del Tractat dels Pirineus, perquè d'alguna manera, 1659, comencem a ser amenaçats. L'estat francès és un estat superjacobí, supercentralista. El català utilitzat com a altra llengua a l'estat francès és il·legal. La France s'est construite sur un égalitarisme. Peu du mal à expliquer que on peut être à la fois catalan et français et que dans la diversité on peut trouver une richesse. Com vols que una cultura, que una llengua vagi fent vida, vagi fent cultura, si és un patrimoni nacional, com un castell? Un castell arruïnat, de fet, és això. Fem política aquí, sent català, és un xic especial. La lluita pel català aquí, a França, encara que sigui que vagi a poc, està pujant. No està baixant, està pujant. I la langue, ça doit rassembler, ça doit pas exclure. Et ça doit pas servir à porter la haine de l'autre, la haine du français. No entenc com un estat francès tan potent com França pot tenir por de quatre catalans que volen parlar català. Però és el cas, i sempre ha estat així.